El govern de Reus presentarà públicament el document definitiu del Pla Estratègic Horitzó 32 la setmana vinent. L'estratègia, definida conjuntament amb la ciutadania al llarg dels darrers 18 mesos, a través de diverses taules sectorials i grups motor, i també a través d'un procés de participació obert a tots els reusencs i reusenques, concreta 14 objectius a complir com a ciutat en els pròxims 10 anys. El pla defineix el marc general de cada projecte i els objectius, i les accions per implementar els projectes s'hauran de dissenyar amb els corresponents plans d'acció municipal. Per tant, el Pla Horitzó 32 marca un full de ruta, després els governs en els seus plans d'acció municipal prioritzaran, donaran cabuda en aquestes propostes de la ciutadania. Dins dels quatre eixos principals del document es defineixen 10 projectes motor que han de servir per engegar el desplegament del pla estratègic. Són projectes transversals que donen resposta a més d'una línia estratègica i que, entre d'altres, tracten qüestions com la transformació urbana, la digitalització, la creació cultural i artística o la planificació urbanística. Les accions concretes de cada projecte es deixen obertes als pròxims governs municipals, tot i que cada projecte motor ja compta amb propostes elaborades per la ciutadania. Hi ha, però, un fet diferencial. No és una audiència pública qualsevol, el tema tampoc no és un procés participatiu qualsevol, i aquí hem volgut donar un paper molt destacat i molt específic als grups municipals. En definitiva, això que es presenta ara i que dimarts que ve s'explicarà a la ciutadania, com dèiem, és el gran marc d'actuació, el gran full de ruta que la ciutat seguirà els propers anys, concretable en funció dels governs que hi hagi en cada moment. El document definitiu es presentarà el pròxim dimarts 29 de novembre en una audiència pública que se celebrarà al Saló de Plens del Consistori.